Dal pot, on hi ha tots els mots. Fa temps que jo he tret el tap. I prenc els més rics de tots i en tinc un munt dins del cap. Els dic d'un sol cop de veu, ben fort o fluix, tant me fa. I en tinc prou, amb 8 o 10, per fer un vers ben curt i clar. Els puc dir a poc o tots junts, com d'un sol tret. Són secs com un cop de roc o amb so dolç de ver ben fets. D'un a un els he fet meus, com qui cull el grau del blat, que de la falç cau tan lleu i faig cants i els dic de grat.